agraïm en part que la senyora Bonet ens hagi recordat el text del Pla de Mobilitat del Govern, perquè com que ja fa uns quants mesos enrere que el vam llegir i el vam treballar i vam presentar al·legacions, doncs d'alguna manera ens el recorda, però ho lamentem, perquè ja hem llegit el document, l'hem treballat, hem fet arribar les nostres propostes, recordo perfectament el procés de treball, però li vull recordar que més enllà de les dificultats i que un pla de mobilitat, per la seva, pels diferents línies de treball que té i les seves dificultats i tots els àmbits que toca de la ciutat, val la pena fer-lo ben fet, però ho voldrem fer tan ben fet que acabaran vostès el mandat i ens trobarem gairebé sense document, o un document en el qual ja haurà passat més de la meitat del mandat i tot just l'haurem aprovat. Per tant, clar, els plans s'aproven perquè els governs tinguin uns fulls de ruta de cara a l'horitzó i, per tant, que, a més, la ciutadania o fins i tot els grups de l'oposició sapiguem vostès cap on van. I el problema de no tenir aquest document aprovat genera molta inseguretat. De fet, també que no hagin convocat el Pacte de Mobilitat, que és el gran espai de consens i de treball de les polítiques de la mobilitat, dels grups de l'oposició, però sobretot de la societat civil, també ens preocupa. I el que anem veient és que dia a dia, encara que no tinguem el pla ni consensuat ni aprovat del tot, vostès van implementant mesures. I ara ho dèiem abans, també a remolc dels socis de govern, i vostès callen, no diuen res. Li recordo, senyora Bonet, que els problemes de mobilitat, de trànsit, són una de les preocupacions més importants de la ciutadania de Barcelona. Mai havia passat a la història, és la gran preocupació, una de les grans preocupacions. Per tant, estaria bé que la ciutadania conegués al detall quin és el seu model de mobilitat. On són les seves polítiques? La mobilitat en majúscules. Entenem que les polítiques de mobilitat no seran l'urbanisme tàctic ni seran les superilles, sinó que haurien de ser un pla per la moto, un pla d'aparcaments per optimitzar aquestes infraestructures que tenim a la ciutat, seria parlar de Parks and Ride, de quins problemes tenim amb Rodalies i de què està fent el govern municipal per exigir al govern de Madrid aquelles inversions necessàries perquè hi hagi unes alternatives realment sòlides als viatges en vehicle privat, què passa amb l'electrificació de flotes i tota la xarxa de recàrrega que hi hauria d'haver i que ja s'hauria de començar a veure a Barcelona i que no veiem per enlloc, com millorarem els serveis d'autobús, com millorem el transport públic en general, què passa amb els vehicles de mobilitat personal, etc. Totes aquestes qüestions, des de Junts per Catalunya, les hem reflexionades i les hem aportat en les al·legacions d'aquest pla de mobilitat. I, com dèiem abans, no hem tingut resposta. M'alegro que aquesta reunió en la qual ens havia convocat, i recordo que ens vam convocar el dia de la Comissió de Model Urbà, per això no vam poder, la vam demanar de posposar-la, sigui precisament per fer aquest retorn. Tant de bo ens faci retorn, però no només a nosaltres, a la resta d'entitats i d'actors de la ciutat del pacte que han fet arribar les seves propostes. Fins a dia d'avui el que hem percebut, i permetem que li digui, senyora Bonet, ha sigut un menyspreu cap als grups de l'oposició i un menyspreu a totes les propostes que hem estat fent per construir aquest gran espai de consens que és el Pacte per la Mobilitat. Fins ara no havíem rebut inputs per part seva, només hem vist que anaven aplicant al rodet mesures sense que constessin en aquest pla, perquè els plans, com ho deia, són grans línies, però el que ens preocupa més és el detall, com ho aterren i, per tant, com acaben transformar-se en una realitat. Fins ara creiem que han anat a la deriva, esperem a veure com es concreten el pla que finalment esperem poder aprovar entre tots. Gràcies. Gràcies.